amics lectors, jo soc la Lili i avui us presentaré aquest llibre que es diu La nena que només es va poder endur una cosa. És d'Eulàlia Canals i els que dibuixos, l'il·lustrador, és de Valentín Gubiana. Us explicaré una mica sobre el conte. Bueno, la nena té un problema molt gros i és que què li pot regalar a la seva àvia que compleix 100 anys? Bé, tots els seus companys i en Juli, el mestre, estan tots disposats a donar-li una solució. I així podrà donar-li i entre tots trobaran una solució original pel seu neguit. Aquest llibre a mi m'ha encantat, és una passada. I per mi, si us llegeixo una mica, mireu els dibuixos, veieu? Aquí posa: la nena va arribar a classe 3 minuts tard i amb els cabells embullats. I aquí hi ha 60 pàgines. La editorial és la formiga blanca. La meva pàgina preferida ha sigut aquesta, que diu: i així tot escrivint els cabells de la nena ballaven. Aquest conte ha sigut una passada i per mi m'ha encantat. I té molts dibuixos i conta històries molt xules. Adeu!